El banyolí Joan Luengo deixa la política municipal i farà el salt al Congrés dels Diputats, a Madrid. El regidor d'Iniciativa a l'Ajuntament de Banyoles és el cap de llista de Girona de la candidatura d'En Comú Podem a les eleccions generals del 28 d'abril. En els dos últims comicis generals, Luengo era el número 2 de la llista. Després de les últimes eleccions, es va quedar al partit com a membre d'una comissió en la que es treballaven diversos temes de comarques gironines per traslladar al Congrés. Amb l'anunci de les eleccions, des del partit es va decidir que aquesta comissió formés part de la llista i es va acollir per la seva experiència a Joan Luengo com a cap de llista. El polític banyolí assegura que és un moment important per les eleccions generals, ja que el proper 28 d'abril estan en joc els drets i les llibertats. Sí, tot va com a punta, estem jugant a tenir un possible govern tripartit de dretes, perillós per als drets i les llibertats, un possible pacte de l'IBEX 35 amb PSOE i Ciutadans al capdavant, o podem jugar, i això és el que nosaltres anem amb ànima i amb força, a aconseguir guanyar que les esquerres governin aquest país i, per tant, un pacte progressista, un pacte que avanci en els drets i avanci en les llibertats d'aquest país. Joan Luengo explica que encara estan acabant de confeccionar el programa electoral, però que hi ha tres punts que ja tenen molt clars. Un és la llibertat com a país i veure com encaixa Catalunya dins Espanya. En aquest sentit, el cap de llista d'En Catalunya en Comú Podem recorda que són l'única força a nivell estatal que reclamen un referèndum per decidir el futur de Catalunya. Un altre dels temes que consideren clau és el de potenciar les polítiques socials i eliminar la reforma laboral, millorar els sous i pensions i potenciar la sanitat i l'educació públiques. Per últim, Luengo assegura que cal fer actuacions en temes d'infraestructures i que les comarques de Girona s'ha de treballar per la protecció de la Costa Brava i la millora de les línies de tren convencionals, que són les més utilitzades a la demarcació i també les que presenten més deficiències.